El meu pare va marxar, el van cridar Files, jo tenia 3 mesos i ja no el van tornar a veure mai més. La ràdio va fer un paper molt important a l'hora de saber que existia un programa de recuperació dels cossos trobats en fosses comunes de la Guerra Civil. A mitjan juliol, que m'havien trucat de justícia per informar-me que havien pogut casar les dues mostres d'ADN, la de la meva mare amb la del meu avi. Vaig posar a cridar i abraçar-me amb ells amb uns plors, perquè vaig pensar, al final ho he aconseguit. La vaig agafar la foto d'ella i li vaig dir: mama, ja tenim el papa aquí i ja pots estar junt amb ell. Si tens algun familiar desaparegut durant la Guerra Civil i el franquisme, inscriu-lo al Cens de Persones Desaparegudes i apunta't al programa d'identificació genètica. Tu també pots tancar el dol. Fem-ho bé, fem-ho tot, fem-ho possible. Generalitat de Catalunya.